la qual no podeu passar de la moto que va autoritzada. Què vol dir arribar autoritzada? Els últims quilòmetres és altíssim. Això, per tant, quan arribaven autoritzades, al final el tindran aquesta baixada. Potser pares amb la màquina de la màquina de la cosa que és una cosa setmana per posar a tots els Bé, en aquests moments, després de la meva etapa de professional, bàsicament el ciclisme s'ha convertit en un hobby per mi, com ho era abans, i organitzo una marxa cicloturista que porta el meu nom i es fa al poble de Santa Eulàlia de Riuprimer. Llavors també estic molt vinculat a l'escola de ciclisme Agafa't a la bici de Vic i també ajudo amb assessorament a ciclistes de tot tipus, ja siguin de la BTT o del cicloturisme o de competició. Són d'aquells que dius, bueno, aquí van la típica d'abans, però ara vaig amb una mountain bike. El guit al terra. I atenció a la sortida, ja tenim la sortida, la cena, els voltants, us veig molt trobats aquí davant, però de moment estem aquí disfrutant. Sí, la veritat és que ja hem acabat aquesta BTT popular. M'ha agradat molt personalment. He conegut més de Collserola, que no coneixia gaire.
El terreny estava bé, molt bo, hi havia vessals i així, però no excessivament brut. I bé, bona companyia, bon circuit, ben alimentats, els avituallaments, i res, se'ns ha fet curt. La veritat és que m'ha passat molt ràpid. L'únic que he trobat llarg era una mica l'última pujadeta, però la resta, xerrant amb els companys i amb la gent, doncs hem disfrutat del dia. També un bon sol, no es pot demanar res més en un dia així. Esperem que ningú hagi caigut ni hagi pres mal i perfecte, ja satisfets cap a casa. Que representa, perquè representa l'esportivitat per aquesta llei que ha tingut a Valerio Vázquez durant aquest premi para la Artur. Dicen que la rápido es rápido. Aquí estoy yo con dos cooperaciones. Simio, Radio Federació, per donar-vos les gràcies per aquesta tasca que feu cada dia. Me hace recordar a mi padre, porque mi padre era, ya sabéis los que lo conocéis, era una gran persona. Mestre, queda't aquí darrere, si no farem el...